part sòlida i més externa de la Terra s'anomena escorça. L'escorça sura per damunt del mantell, que es comporta com un fluid molt dens i es mou convectivament. Per això l'escorça i les seves plaques tectòniques es desplacen amb la convecció del mantell com a motor. D'aquí la deriva dels continents. Doncs aquestes plaques més rígides, aquesta zona més rígida que hi ha a l'exterior de la Terra, està tota fracturada i es mouen independentment. I llavors hi ha zones on, què passa? Aquestes col·lisionen i llavors es formen les muntanyes, com seria l'Himàlaia i el Tíbet, que això és a una velocitat d'uns 5 centímetres per any, altres zones que una placa es fica sota de l'altra i la de sobre s'arruga, com seria la cosa als Andes, i aquestes normalment són més ràpides, uns 8 centímetres per any, i altres zones on les plaques se separen, puja el material calent de sota i es forma nova escorça. Aquesta és com el centre de l'Atlàntic i aquestes velocitats són més petites. Aquestes velocitats, per fer-nos una idea de com són de l'ordre, del mateix ordre del creixement de les ungles o el cabell. Com que no podem posar sensors ni mesurar directament el que passa per sota dels 10 primers quilòmetres de la superfície del planeta, llavors procedim a estudiar-lo per mètodes indirectes. La propagació de les ones pel subsòl és un d'aquests sistemes d'estudi. Un terratrèmol és un moviment sobtat a l'interior de la Terra que permet alliberar energia que després es propagarà a través del planeta. Mitjançant l'enregistrament d'aquestes ones sísmiques, que veiem aquí en els sismogrames, podem deduir propietats de l'interior del planeta, com per exemple la velocitat de propagació sísmica, però també la densitat o altres característiques del mantell. Una forma d'analitzar com són les roques situades a 50 o 100 quilòmetres de fondària és mirar què passa amb els minerals sotmesos a pressions i temperatures que simulen les condicions del mantell. Això s'investiga també a l'Institut de Ciències de la Terra Jaume Almera. En el laboratori podem estudiar les propietats bàsiques dels minerals del mantell en les condicions d'extrema temperatura i pressió equivalents a centenars de quilòmetres de profunditat. Això ho podem fer amb aparells com aquests, una cel·la de diamant, en la qual hi ha dos petits diamants i amb l'ajut d'un microscopi el que fem és col·locar una micromostra i prémer-la amb els dos diamants, que tenen una superfície molt petita, amb la qual cosa aconseguim aplicar pressions altíssimes de l'ordre de 20-30 gigapascals. Tota aquesta informació s'utilitza per fer simulacions numèriques i d'aquesta forma comprendre millor el comportament del mantell i la seva dinàmica. I aquesta informació el que fem és bàsicament agafar per una part les velocitats d'ones sísmiques de l'interior de la Terra, per altra part les dades de laboratori dels minerals més bàsics, i això ho incorporem en un sistema físico-matemàtic per calcular dues coses: les densitats més possibles a l'interior de la Terra i les velocitats a la que es mou aquest interior de la Terra i també la seva superfície. Això el que ens permet és saber on hi haurà zones de subducció, on hi haurà zones de generació de litosfera oceànica, etc. Per exemple, podem estimar que en un termini de 10-15 milions d'anys la Mediterrània es tornarà a tancar i per tant ja deixarà d'existir, o també podem saber a on és més possible que generin recursos naturals tipus petroli o tipus minerals estratègics com pot ser des del liti fins al coure, fins al zinc, etc. D'aquesta forma, ni que sigui indirectament, aconseguim comprendre millor com es comporten els materials que hi ha sota la superfície del nostre planeta.